quarts, i jo dic, ps, a mi què, la regla, m'entens? Jo estic amb una estiva, jo soc lliure, no? A mi la regla, jo me la, el que sigui, el que sigui, jo doncs, consulto què? Doncs el que tinc ganes de fer, m'entens? Ara a mi em ve de gust, deu ser aquella pesada, m'entens? Que sempre truca, doncs jo no obro, i ja està. I em quedo tan en plan, ah, no, no, que és la meva amigueta, sí, pesada. Clar, quin és aquest criteri intern? Doncs les ganes que tinc, si obro o no obro. Si jo faig això i consulto aquest criteri intern, jo estic a sota de l'ànima múscula. I per tant, molt diferent, aparentment, els que estan aquí i els que estan aquí, no es poden veure l'un a l'altre. Alegrem, no? Però de fet, no hi ha ningú que visqui de forma, bueno, dretes i esquerres, o digueu com vulgueu, però no hi ha ningú que visqui de forma pura aquí. Tothom que viu d'aquesta manera, sota, no intenta viure sota una norma externa, per algun lloc peta. I si no, les societats victorianes i les prostitucions i tot el que vulguis. I hi ha altres exemples que podríem posar. Però igualment aquí. És a dir, que aquesta aparent com referència a la part més espontània i més lliure serà per tu, però quan és pels altres és el primer que demana que l'altre doncs, se'l posi a ratlla perquè m'afecta la meva pròpia. Si jo realment visc només d'acord amb aquesta espontaneïtat, topo indefectiblement amb això que em diuen la meva llibertat, com es diu això? La meva llibertat acaba quan comença la de l'altre. Això és un desastre, absolut desastre de frase, no n'hi ha cap de pitjor. Jo dic amb els anarquistes que diuen fins que tots no siguem lliures, jo no soc lliure. Clar que ho diuen així els anarquistes. Això és la tradició anarquista. És a dir, fins que tots no siguem lliures, jo no soc lliure. Això és la veritat, i no que la meva llibertat s'acaba. Tot s'ha d'entendre en context, però que m'enteneu perquè ho dic això, en aquest context. No. Aleshores, bueno, doncs què faig? No puc dir què diu la regla i no puc dir què penso i què he de fer. Home, he de fer alguna cosa, no? Doncs la gràcia de la tercera columna és que, no dic jo que la regla no m'importa, no, a mi m'importa la regla, he entrat al monestir, l'he signada i jo crec que aquesta regla és bona i que ens ajuda a viure entre nosaltres i per tant la respecto com a tal. Però una cosa és respectar-la, una altra és absolutitzar-la. Jo tampoc vol dir que ignori el que jo sento, no, jo ho tinc en compte i per tant, doncs home, si estic molt cansada és diferent que si no ho estic i això també ho tinc en compte, però prenc una decisió que pot ser aquí, pot ser aquí o pot ser una cosa que no està a la pissarra. És llavors quan estic aquí. O sigui, estar en aquesta columna significa que jo sóc conscient que la decisió la prenc amb responsabilitat personal. Però és així de senzill. És així de senzill. No, o és que m'ho ha dit l'abadesa. Bueno, sí, va bé, però tu ets tu, no. L'abadesa haurà dit el que haurà dit, però tu també pots marxar del monestir si tant malament va. Quan arribis al judici final, amb el context aquest de l'Evangeli, no et diran, què és judici final? O és que la meva abadesa dirà, no, no, l'abadesa ja ha vingut, o ja vindrà, és igual. Però ara has vingut tu, i és a tu que t'ho pregunto. O sigui, aquest apel·lar a la persona amb la seva responsabilitat, doncs és el que constitueix a la pràctica la més senzilla, la més de peu de terra, no, d'arran de terra, a la persona madura, que és la persona que diu, doncs mira, no, jo puc obrir la porta i dir, si m'ho sembla, ho dic, i no passa res, no perquè l'altre truqui, jo ja he d'atendre la persona de mi, però jo puc dir, no sé si anem aquí, perquè em sembla a mi que allò és el que he de fer, perquè l'he vista que feia mala cara durant el dia i perquè em sembla que és una cosa important i perquè jo em salto la regla i si l'endemà diuen, t'has saltat la regla, doncs sí, i aquí estic, a les conseqüències. M'explico amb això? Bueno, doncs això era com les tres, aquests aspectes de Lacan, i per això, en el moment en què, ara ja sí, haurem de fer-ho del diàleg de pressa, per veure si em feu més preguntes que vagin, no que tinguin a veure més amb el procés de malaltia, que ara també molt ràpid, només diré molt ràpidament, que hi ha antropologies contemporànies que ens parlen de la malaltia com una expressió de les tensions a nivell espiritual. No? Que si una persona està malalta és que alguna cosa viu malament. Ho sabeu què vull dir això? Sí. Bé, doncs aquí el que sempre anomeno és, si és que és un context en què em puc permetre una cita bíblica, seria de l'Evangeli de Joan, el capítol 9, que és l'episodi del cec de naixement, on els deixebles li diuen a Jesús, mira, aquí hi ha un cec de naixement, i la pregunta literal és, qui ha pecat, ell o els seus pares? Això no és cap novetat, dir que les malalties venen de fer les coses malament, això és més vell que la Napeu. No? Això és com l'espontaneïtat d'una col·lectivitat que margina i senyala el malalt per dir, ui, tu estàs malalt, alguna cosa has fet malament. I per tant la col·lectivitat estigmatitza la persona malalta perquè sembla obvi que és una persona que les coses no les deu fer bé des del moment en què està malalta.
Contra això, s'alça un salt darrere l'altre en la literatura bíblica i en moltes altres cultures per dir, Senyor, no entenc aquest món en què els injustos i els dolents no estan malalts, no passen fam, tot els hi va bé. I el llibre de Job seria paradigmàtic aquí. No? És com el moment en què en aquesta literatura bíblica s'arriba a la consciència de dir que aquestes estigmatitzacions no arriben a la fundària del que la persona viu i experimenta. I l'exemple, ara em sap greu, però que us volia donar d'això és d'una psiquiatra que va anar a estudiar a Bòsnia al moment en què hi va haver doncs, la guerra dels Balcans. No? Ella hi va anar l'any en què aquesta guerra doncs, havia succeït, havia acabat, i va entrevistar, o va estudiar, va parlar, fer un estudi amb nens i nenes de 9 anys de la comunitat sèrbia. I aquests nens i nenes de 9 anys entrevistats just el mateix any que hi havia hagut aquesta guerra, doncs molts d'ells expressaven l'enyorança natural i espontània cap als seus companys de jocs, que en molts casos eren musulmans, però és que ni ho sabien, qui era musulmà, qui era croata, qui era serbi, no? Era una comunitat multiètnica on això no estava delimitat. Per tant, expressaven espontàniament aquestes nenes i nens, doncs això, que jo és que estic enyorant la meva amiga Malila o Jalila o el que sigui. I això era, doncs, hi havia angoixa, hi havia pors, ella fa tot un registre a nivell de patologies d'aquests nens, no dormien bé, no normal en una situació de xoc, de guerra, però sobretot aquesta narrativa doncs, que parlava de la situació d'intercanvi multiètnic doncs, prèvia a aquestes divisions imposades per la guerra. L'interès d'aquest estudi és que ella va tornar, aquesta psiquiatra, 10 anys, i si algú vol la referència després li puc donar, 10 anys més tard. 10 anys més tard va entrevistar la mateixa població, però ja tenien 19 anys. I ara ve el punt on volia anar a parar, que és, en aquesta població de 19 anys, el que va trobar és una correlació inversament proporcional entre veritat i salut. Què vol dir això? Vol dir que qui als 19 anys deia, jo no he tingut mai una amiga musulmana, perquè ara ja estem vivint en una comunitat segregada, que s'havia adaptat a la retòrica dominant de la seva societat, dormia tranquil i li anava bé a l'escola. I una noia, hi ha dos casos concrets, d'una noia que segueix dient és que els serbis el que vam fer a Srebrenica, això és intolerable, però això no pot ser. Doncs aquesta tenia intents de suïcidis, i tenia depressió, tenia patologia somàtica, en diem diversa. Per tant, molt de compte amb estigmatitzar, una cosa és que jo he intentat avui mostrar aquesta indissociabilitat entre el que en diem doncs, la dimensió més subtil i la dimensió més somàtica, perquè no es poden separar de cap manera. Però una de molt distinta, i avui en dia jo sí faig l'èmfasi aquí, és perquè aquesta manera de parlar de la malaltia la sento, i la sento i em venen gent a veure que em diuen és que jo he anat a tal terapeuta i m'ha dit que el càncer és culpa meva. Doncs això, no? Perquè no estimo prou. Us imagineu això? I llavors anar veient doncs, la gent d'aquests que van, això, que no tenen fam i no moren, no? Aquests deuen ser tots estupendament morals i, vaja, d'una qualitat divina, no? Doncs això jo crec que és una dada molt important de posar sobre la taula en un context d'antropologia i de qüestió mèdica i del cos, perquè aquesta equivalència de vegades és just al revés. La persona, quan la societat està malalta, quan la societat és injusta, quan la societat funciona com funciona, els artistes i els, no, els profetes i els poetes i la gent que dona testimoni doncs, d'on hi ha la veritat, de vegades sucumbeixen abans. Clar. Això ho fan doncs, no precisament perquè siguin culpables o perquè siguin estigmatitzables. Aquí ho deixaria per fer una mica de col·loqui. Doncs.